El regidor delegat de Cultura, Vicent Gregori, presenta el llibre Instituts i Batxillers, una publicació de la mà del CEIC Alfons el Vell, que replega el contingut de les 6enes Jornades d'Educació Valenciana que celebraren a Gandia. Els coordinadors del llibre han estat Mari Carmen Agulló, Alejandro Mayordomo i Gabriel García Frasquet. Rafa Delgado, president del CEIC Alfons el Vell, ha destacat la importància de les jornades i la seva publicació. Avui us presentem aquest llibre que engloba les 6enes Jornades d'Història de l'Educació Valenciana que van tindre lloc el 4 i 5 de novembre de l'any 2011. Sabeu que des de fa molts anys el CEIC Alfons el Vell i la Facultat de Filosofia i Ciències d'Educació, el seu Departament d'Educació Comparada i Història de l'Educació de la Universitat de València fan aquestes jornades a la ciutat de Gandia i posteriorment publiquen les actes, les ponències que s'han celebrat i tot el contingut que ha transcorregut al llarg d'aquestes jornades. És un esdeveniment important, és un acte més del CEIC Alfons el Vell que té més de 12 anys de vida. Així podeu veure la col·lecció de les publicacions que ha produït i que organitzem conjuntament amb el Departament d'Educació Comparada i Història d'Educació de la Universitat de València. Al llarg d'aquest temps, les jornades han reflexionat sobre els temes més importants de la història de l'educació, de la nostra història de l'educació, perquè cal saber d'on venim per saber on volem arribar. I l'educació per a nosaltres, com a societat i com a institució, és una cosa molt important perquè és, al fi i al cap, la formació dels nostres nous ciutadans i la formació d'un marc de convivència reflexiu, crític i progressista que volem que ens porti un futur millor. Normalment hem treballat sobretot el tema al voltant de l'escola, però justet el llibre que avui presentem s'enix una mica d'aquest escenari, d'aquest nivell, i trata d'instituts i batxillers. Comença, és un llibre, jo crec que marcarà un abans i un després en la historiografia valenciana, no per res, sinó perquè no n'hi ha ningú que faci un compendi de com ha evolucionat l'educació secundària en el nostre país. A presentar al mateix temps les jornades vinents, que seran el dia 7 i 8 de novembre. Aquest any, com us deia Carmen, el tema triat és mestres d'escola. Li direm senzillament així, pot ser per imitar la senzillesa que històricament ha tingut la figura del mestre.